Desgraciat! Per què has hagut de fer això en cor petit? No hauria dit que els que ja neixen com a guerrers tinguessin uns sentiments tan delicats. No està gens malament. Està bé que hagis mort el meu germà. Però s'ha acabat tot. Te'n penediràs! Com pot ser? Te'n penediràs! Una vegada més. En Freezer no podia, però jo, en canvi, em puc tornar a transformar en molt pocs segons. Pren-t'ho com un honor, això de poder veure la meva última transformació. Seràs el primer i l'últim. Quina força! Té molta més energia que en Freezer. Comencem? Et destrossaré a tu també el planeta! Saps què? M'entretens força. No sóc tan fàcil de guanyar com el meu germà. Te'n penediràs! Te'n penediràs! Sóc un guerrer de la terra, jo! Ves en compte! T'has confiat massa, noi! No t'he dit que no sóc com el meu germà, jo! En tot l'espai no hi ha ningú més fort que jo! No em podrà guanyar mai ningú! Krilin! Son Gohan! Cor petit! Perdoneu-me tots. La culpa és meva. Tu? Un guerrer? No sóc tan fàcil de guanyar com el meu germà. Te'n penediràs! Prou! Ara t'ensenyaré! Per què vas destruir el meu planeta? Quan acabaràs de destruir planetes, tu? Quan acabaràs? Què és això? Què ha passat? Com ha canviat? No et penso perdonar mai! Però com pot ser?
Sento, nano. Ara viuràs la fi del planeta i de tots els supercarrers. Ho has entès bé? No només en Freezer no era prou dur. Jo tampoc no ho vaig ser. Què us sembla? Ho he aconseguit, nois!